Aquí caien les bombes com si fueran, escolta, xocolata. Ara que hi ha una casa, ara que hi ha una altra, ara una taulada, i això era un continu. I pam, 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 pels carrers, doncs, era una cosa desfaciosa. I van tirar bombes, van anar a bombardejar i van caure una o dos a la boca del refugi. El refugi se va fer els 4 mesos que van estar els rojos aquí, perquè l'aviació era contínua, Havia de servir per amagar-nos la gent dintre, per a poder col·locar, per sortir fora del que hi havia. Però la gent no estava molt decidida en entrar. Pues quan me van dir de treballar al refugi, pues vaig tindre por. Dic, pare, què faré ara? Oh, filla, m'ho demanen. Només eren soldats. Mos van respectar molt i mos van ajudar molt. N'hi havia uns que ens agafaven el cabasset al costat i t'ajudava a pujar. Amunt, això jo ho tinc al cap, perquè ho vam fer moltes vegades. És una obra doncs, que vam fer en aquell temps de la guerra i millor que no calgui tornar mai més, però sí que ho veiem l'obra que es va fer.